I ara hem donat el trofeu al millor atleta local. És un xic que sa mare és gatera, son pare és de Sàvia. Però ell s'ha criat a Cigata, ha anat a escola a Gata, ha treballat per son tio, el qual ja mereixeria un premi, aguantar son tio. Però nosaltres enguany, en la temporada 16-17. En la Comunitat Valenciana ha quedat primer en carreres verticals. Vol dir que és pujar pac amunt, una muntanya, sempre pac amunt, no hi ha falsos llanos, no hi ha terraplens, sempre cara amunt, durant 1,5 quilòmetres a tota pastilla, en la vall de Buixó. Allí va quedar primer de la Comunitat Valenciana. Després va ser el quint d'Espanya en carrera de raquetes de neu, en Fuentedé. Que jo estava en Fuentedé i em va pillar la neu i no sé el que vas patir. Pues imagina't corrent. Després va ser en Europa el primer classificat en muntanya de veterans, vol dir majors de 40 anys. 13 quilòmetres corrent com un negre, com si fos de tot, per allà, i va quedar el primer. I després va córrer un mundial de carreres d'escales i va ser un mundial que va tindre que pujar 5 edificis tremendos, un en Manila, un altre en Hong Kong, un altre en Dubai, en París i en Londres. I va quedar quart del món. Tot això, si repassem un poc més darrere, en el 2010, entre altres, va ser campió d'Europa en escales, en Viena, Àustria. Ahir va coronar com a campió d'Europa. En el 2012 va ser, i toqueu-me, al·lucineu, campió del món junt en la selecció espanyola de carreres de muntanya. De relleus, eren 3 atletes per selecció que anaven rellevant-se i ahir van ser campions del món. I ja, per acabar, diré que en el 2013 va ser també campió d'Espanya de raquetes de la neu, 10 quilòmetres en el Cerler Pirineus. Qui és este atleta que, vamos, és un monstruo, com diria aquella, és un monstruo. És Filegata Nacio Cardona Torres. Entrega el trofeu l'alcaldessa Renata Magda Mengual, junt amb el president de la Peña Barcelonista. Bé, com he dit, jo, este vino, este calmongó, ya me lo explican que diguem tot bé. Però, vamos, jo només no haré gràcies, com estava dient jo, sé molt agraït, no m'agrada el futbol, una penya de futbol, em dona un premi, no te'l pots creure, no? I es fa, i pues, algo ho hauré fet, no? I, sí, agraït, gràcies,